Unes 9.000 persones fugen de Santorini pels continus terratrèmols que sacsegen la illa. L'illa grega està en alerta per un miler de moviments sísmics que aquest dimarts han arribat a una magnitud de 5. A veure, la illa grega, amb nom de defensa de la Juve, que sí, Santorini, a més, no és grega. Per què té nom italià? És com si al Japó hi hagués una illa que es digués Santa Quitèria, saps? O Sant Sadurní de Surmor. Escolta'm, tu hi has estat a Santorini per això, Quim, o no? No, una vegada o zero. A mi aquests llocs que són volcans emprenyats em fa una mica de iuio, Fan cosa, no? Perquè diuen que... No vas ni a Olot, no? No, Olot ja fot respecte, imagina't Santorini. Diuen que l'Atlàntida, que és aquest continent que té nom de teatre vigatà i cinema manresà, diuen que era Santorini, però com que va fotre un pet al volcà va desaparèixer amb erupció. Vale. Però de totes maneres, Carles, com sigui, si no rebenten tot entre el Trump i el Putin i el de Corea, no patiu, que tard o d'hora Santorini fotrà un pet i quedarà tot el Mediterrani ben gratinat i ja està, tu.